Els alumnes del grup T3 de l'aula de teatre han entrat als estudis de Ràdio Banyoles per gravar diferents radionovel·les. Alguns dels participants fa anys que protagonitzen el programa La Vaca Flaca a l'emissora local i van unir aquesta afició per la ràdio amb la interpretació per crear aquest projecte que no s'havia fet mai fins ara a l'escola. El director de l'aula de teatre, Genís Casals, assegura que és important que els alumnes tinguin projectes interdisciplinaris que complementin les actuacions i els tallers que estan programats al llarg del curs. Així poden descobrir nous formats i treballar diferents aspectes. Aquesta és l'aula una mica que ens agrada i per la que estem apostant, l'aula una mica dels projectes en la que passen coses. Avui aquí a Ràdio Banyoles està fent una radionovel·la. Demà hi es farà un curs d'improvisació a la factoria. Hem obert ara inscripcions pel SKY de teatre físic i performance al carrer. Bueno, això és una mica, aquest tipus d'activitat és el que ens agrada, i crear sinergies amb equipaments de Banyoles, que tots els alumnes de T3 puguin conèixer l'equipament de la ràdio, que molts d'ells ja el coneixien, evidentment, però molts d'altres potser no, i que s'hi facin col·laboracions i coneguin els mitjans. Això és fantàstic, jo crec que aquest és el camí i és l'aposta una mica que tenim. Durant l'últim trimestre, els alumnes han estat treballant les radionovel·les, mirallant-se en els clàssics i creant les seves pròpies històries. La professora del grup, l'actriu Belín Boix, ha explicat que els joves han escrit els seus propis guions i han après noves maneres de comunicar i actuar. Hem estat fent com un repàs històric del que és la radionovel·la, hem vist alguns vídeos, hem escoltat programes i bé, els nens i les nenes han fet els guions, les idees totes són seves, i jo només he dirigit una mica el que són les veus. És una altra manera d'interpretar, és una manera que desconeixien, saps? I ha sigut molt interessant, perquè no és el mateix actuar amb el cos, en un teatre, amb la gent lluny o a prop, a la tele, és igual. Cada format té el seu estil. I ha sigut molt interessant treballar la veu, el color de la veu, l'expressió, és molt xulo. Els joves són alumnes de primer i segon d'ESO i aquest cap de setmana passat es van repartir entre l'emissora i la cúpula per treballar en les gravacions i els guions. Alguns dels participants valoraven molt positivament l'exercici i tot el que havien après amb ell, ja que ha estat una experiència nova. Que és diferent a com fem normalment, que són obres de teatre, i és com radionovel·la i així practiquem més la veu. El més complicat és dir-ho amb l'expressivitat, estigui clar, com que no podem fer sorolls, ens hem d'esperar i ens hem d'imaginar tot. I dir-ho amb l'expressivitat, com improvisar o fer-ho cara a cara, és més diferent, perquè t'has de pensar que els altres s'imaginin. Pel que fa a les històries, han partit d'un tema o element i a través d'improvisacions han anat creant les trames. Ens diuen un tema i nosaltres a partir d'aquell tema hem d'ensejar una mini-obra per poder-la representar i decidir quina és l'idea clara que volem tindre. Bueno, fem, ens agrada molt i ja ho tenim a per mà i ens agrada molt. És difícil, però és divertit. El resultat es podrà escoltar dins el programa La Vaca Flaca de Ràdio Banyoles, que s'emet l'últim dissabte de cada mes a les 12 del migdia.